la moneda telemàtica nominativa comunitària i el capitalisme comunitari. Quina parauleta, no? Capitalisme comunitari. És que volem explicar-vos avui una solució dels mals d'aquest món. Veiem com per regenerar la societat, que tota la gent que estem aquí, en aquesta universitat avui, el que volem és regenerar la societat d'alguna manera. Veiem que les coses no van bé, com ens ha explicat ara la pel·lícula aquesta del diner com a deute, entre altres coses. Calen uns canvis en profunditat. Però aquests canvis en profunditat s'han de fer, per una banda, a l'estructura social, és a dir, és evident que el tema del diner, que és central de l'economia, s'ha de canviar, que se'ns l'han de mirar de molt de prop i canviar-lo. Les lleis s'hauran de tocar i cal augmentar el control popular de tot plegat, perquè si no ens trobem que realment qui està controlant són 4 persones perquè simplement tenen un gran poder econòmic. I això no pot ser. Per resoldre això d'aquí, es va fundar sobre la base d'unes idees que ja venen de l'any 1926, unes idees d'Agustí Xaló, Agustí Xaló de Sobirà, que en parlarem després, una persona estupenda, que ens va deixar l'any passat. L'any 1984 va fundar Bardina, a partir d'aquestes idees. Veurem després què és el que és Bardina. A banda de l'estructura social, és necessari també canviar el comportament de les persones, és a dir, les persones que tenim ganes de fer bé les coses, però dins d'una estructura que no ens permet fer-ho bé, la cosa no va. I viceversa. Si tenim una estructura social adequada, però per sota la gent sempre està intentant escapar-se'n, tampoc anem bé. Les dues coses són necessàries. I aleshores això, que una sèrie de persones, amb una organització, una associació que es diu Ecoval, i després Ineval, vam començar a treballar el tema de l'educació. El tema de l'educació i també amb el mateix Agustí Xaló, que va participar-hi molt entusiastament quan ho vam començar, es va fer Ineval, que es dedica a l'educació en valors humans. Aleshores, per un cantó, Bardina, l'estructura social, i per l'altra banda, Ineval, el comportament de les persones. Avui parlarem de l'estructura social i del tema del diner. Només esmentarem que quan fem educació en valors humans el fem a infants i adolescents, empresaris i treballadors i al comú de la gent, i que això està funcionant, això s'està fent. I quan parlem de valors humans estem parlant de veritat, acció justa, pau interior, amor i no violència, que segurament són coses que us cauen com simpàtiques a tots, perquè són els valors de tots. Estem parlant de dir allò que és cert i que cal dir, de fer allò que és correcte i fer-ho amb eficàcia i amb eficiència. Estem parlant d'estar lliure de la influència de les emocions, fer les coses sense visceralitat. Els nostres polítics estimulen la visceralitat, alguns, tant com poden, no ha de ser. D'estar lliures de la influència de les emocions. Hem d'estar oberts, sense barreres, que això és l'amor, obrir-se, donar-se, obrir-se. I sentir-se integrat amb el món i amb tothom. Això, esclar, quan parlem d'ecologia, és un cas particular d'això que estem dient, que en diríem la no violència. Bé, aquí acabem el tema dels valors humans i anem a parlar del Centre d'Estudi Joan Bardina i de què és. Joan Bardina va ser un pedagog, un mestre de mestres, que és de l'any 1877. Catalunya ha estat sempre molt fèrtil amb aquest tipus d'iniciatives. Ell va ser realment un precursor. I quan estem parlant del Centre d'Estudi Joan Bardina, probablement estem parlant de l'entitat degana de tots els que es mouen aquí en aquesta universitat avui. Són les iniciatives més antigues i, al mateix temps, creiem que són les més capdavanteres i les que poden tenir més èxit. Veiem per què. El va començar l'Agustí Xaló, com dèiem abans, no? L'economia original. S'us acut com va començar l'economia? Intercanvi, el troc, el trueque. Molt bé.
La societat primitiva caçava en grup, la caça era de tots, ens ho repartim bonament i tal, però després, fa uns 11.000 anys, apareix l'agricultura. L'agricultura permet que n'hi hagi uns que es posin a treballar a la terra, surt el fruit de la terra i comença que al principi també és comunitària i si hi havia alguna transacció, bé, la gent s'intercanviava les coses, estàvem encara en una economia de troc. Però què va passar? Que arriba un moment en què el volum dels intercanvis i la distància dels intercanvis demanava alguna forma d'enregistrament. I així va néixer la moneda. Jo li envio a l'Enric, o el Llorenç li vol enviar a l'Enric 7 cabres i me les dona a mi perquè els hi porti. Jo vinc allà, Enric, aquí tens les 6 cabres que m'ha donat la... T'has quedat amb una, Ja me n'he quedat amb una. Aleshores, cal alguna cosa perquè això no passi. I aquesta cosa van ser, això, les bombolles de fang. Bombolles, o bule en llatí, que van començar a Mesopotàmia, en els quals posaven a dins de la bombolla i posaven unes pedretes que representaven els animalons que... O sigui, aquí haurien posat 7 pedretes, per exemple. I quan li arriben a l'Enric obre la bombolla i em diuen a mi, ei, tu, que aquí n'hi ha 7, i tu m'estàs donant 6. Què ha passat amb l'altre? Teníem el programa resolt. Però, a més, si aquí estampava jo, o sigui, més ben dit, el Llorenç, estampaven aquí el seu segell, ell comprovava que realment venia d'ell, que era el que venia del Llorenç. I si aleshores ell posa el seu segell i això ho diposita en un temple banc, aquest temple banc té constància d'aquesta transacció. I el Llorenç, que ha enviat els 7 cabres, quan necessiti alguna altra cosa, se'n van al banc i els diu, oi que teniu aquí la prova que jo vaig lliurar aquestes 7 cabres? Sí senyor, miri, està en aquest prestatge. Bé, aquestes pedretes que se'n deien càlculi, és l'origen del càlcul, de la paraula càlcul. Fixeu-vos que bonic que és això d'aquí. Càlcul vol dir pedra. Després ja van dir, escolta, per què fem les pedres? Posem unes marques a fora, posem els segells i ja està. I això és l'antecessor de l'escriptura. Aquestes bombolles que ja van passar a no ser bombolles, sinó simplement un retall de la bombolla, i per això són aquestes tauletes còncaves que es troben per milers i centenars de milers en les excavacions de Mesopotàmia, que deien, ara sí que hem trobat aquí un tresor de literatura i de coses. Què literatura? Tot eren marques dient quants vens o quantes, no patates perquè venien d'Amèrica, però quantes coses havien intercanviat. En el Banc Sumeri, el Temple Vermell, conté encara les operacions de prop de 200 anys, des de l'any 3400 al 3200 abans de Crist. Clar, si és que la invasió americana ho ha respectat, que això no ho sabem. Però... Llavors, arriba un moment en què fan un invent, i això ja fa només que 4.000 anys, perquè aquesta moneda nominativa, a un rei se li va acudir de fer-la anònima. Quin avantatge té una moneda anònima? Que ningú sap què estàs fent amb ella. I això va permetre a aquest rei corrompre a gent de països veïns i conquerir-los a base que amb la corrupció els obrien les portes i passava de tot. O assassinava, amb la corrupció podien assassinar els mandataris i després forçar casaments i forçar coses. És a dir, la guerra va néixer de la moneda anònima. I tota la corrupció, a partir des d'aleshores ençà, ja han tingut un problema afegit a la humanitat que no la teníem fins a aquell moment. A la Primera Guerra Mundial va passar una cosa nova, que és que aquest diner nominatiu, que típicament estava fet amb or o amb argent, o sigui, metalls preciosos, no n'hi havia prou. Va arribar un moment en què els exèrcits combatents necessitaven comprar més armament i no hi havia prou or i aleshores
se'ls va acudir que a base de bellugar paper moneda, a base de produir paper moneda amb un percentatge cada vegada més petit respecte de l'or, resolien el problema de finançar la guerra. O sigui que realment això també va seguir sent per finançar una guerra. El procés ha anat seguint fins que va arribar que l'any 71 el president Nixon dels Estats Units va arribar a l'acord, van fer el que els va donar la gana, a l'acord de Bretton Woods, que va desvincular el dòlar del patró or. I a partir d'aquest moment, el dòlar i amb ell totes les altres monedes ha estat desvinculada. És a dir, és un paper que, com ens explicava la pel·lícula, això no ho repeteixo, està garantit únicament pel poder del govern, pel poder de l'economia i de l'exèrcit. Ara, actualment, és que ja no és ni paper, són transaccions entre ordinadors. Ja són bits, són electrons. Els banquers, clar, com que cada vegada augmenta el volum de diner en poder dels bancs, hem vist abans, en la pel·lícula aquesta, l'excel·lent pel·lícula que ens ha portat l'Enric, hem vist que el poder dels bancs va augmentant, i és un cicle imparable. Al final, tots serem dels bancs. Serem dels bancs. O sigui, no hi ha volta de fulla pel sistema actual. Va haver-hi un descobriment important, una demostració que va fer Marx, que la coneixeu, que és que allò que hi ha una plusvàlua en la producció, i aquesta plusvàlua, en comptes de venir repartida entre tota la gent que la causa en la plusvàlua, és a dir, el capital per un cantó, els treballadors per l'altre, únicament se la queda el capital. Que això, diríem, home, tampoc no ens enfadaríem, si tantes ganes té de quedar-s'ho, doncs que s'ho quedi, però el problema està en que el capital augmenta i augmenta i augmenta, i l'acumulació de capital té uns efectes molt negatius, perquè cada vegada hi ha més poder sobre una sola persona. Les fortunes que controlen el valor del diner hi poden empobrir més les masses, perquè jugant amb el valor del diner, qui té control del volum de diner i té control a la inflació, pot empobrir les masses per la via de la inflació. Per què la inflació empobreix les masses? Algú m'ho pot dir? Per què? Clar, jo tinc uns diners a la butxaca, i aquests diners van baixant, escolta, no me'ls he gastat i s'estan gastant. Què és el que està passant? Altra gent que no tenen res a veure amb mi estan jugant amb el valor del diner, o sigui, a base d'inflar-lo per tots aquests mecanismes que ens ha explicat abans la pel·lícula aquesta. L'acció dels agents socials i la constatació que el gran capital podia pertorbar excessivament va fer que els governs intervinguessin en la planificació de l'economia. Però els governs van ser els primers que van fer mal ús del diner. Com hem vist i com va passar a la República de Weimar, a Alemanya, la generació de diner va ser tan gran per finançar les activitats del govern que la inflació es va desbocar i va arribar a arruïnar. I aleshores la gent va demanar que apareguessin bancs centrals. Van demanar que hi hagués un control del diner que no depengués del govern. I des d'aleshores els bancs centrals tenen una certa independència a l'hora de controlar el diner. Sempre us sentireu que el Banc Central Europeu, que són independents. La independència relativa a uns països és més independent que en altres, però la línia és aquesta d'aquí. Esclar, l'Estat té menys poder, però la banca privada i els especuladors segueixen tenint el poder que tenen. I això s'ha d'arreglar. Aquí us poso una mostra del balanç del Banc d'Espanya, on veureu que té or i drets en or, en tenen, o sigui, el Banc d'Espanya té uns 5.000 milions d'euros en or, i a més té moneda estrangera. Això representa, aquests actius i tot això, representa més o menys, aquí, entre divises i això, representa el 15% a Espanya. El 15% de cobertura que hi ha amb or i divises del que és el volum d'euros en circulació. Perdó? Aleshores, no sé si veieu la foto ben bé, us apago un moment la llum, perquè era una persona tan maca que val la pena de veure-hi la cara. Apaga aquest joc. Ara. Aquest és l'Agustí Xaló.
Va néixer el 1911 a Barcelona fins al 2006, l'any passat. Ara ja fa una miqueta més d'un any que va morir. Aleshores, la proposta d'ell és tornar a la moneda nominativa, com era fins fa 4.000 anys. Per què? Perquè té tot un grapat d'avantatges, com ara veurem. El paper moneda anònim ha de ser substituït per un document que reflecteixi la transacció real, igual que les bombolles aquelles. El que inicia la transacció i el que l'acaba, és a dir, on comença la transacció i on fineix. L'import s'apunta a la comptabilitat comunitària en el deure i la deber corresponent dels dos contractants. Cada unitat monetària té el seu valor i a qui pertanyen en un moment donat. Les transaccions per virtut de les factures xec, d'això en podem dir una factura xec, augmenten el compte corrent del venedor i rebaixen el del comprador. Una factura xec o un albarà, dret de compra posterior, si voleu. Perquè per una banda és un albarà perquè reflecteix la transacció i per altra banda és una factura perquè et diu el valor d'aquesta transacció i finalment és un xec perquè et dona un dret de compra ulterior en el que rep el xec. Com que gràcies a internet avui totes les transaccions poden ser electròniques, telemàtiques, la factura xec no representa cap esforç, és automàtica. I a més de ser automàtica, deixa un rastre electrònic que permet després utilitzar això per al control de l'economia. Perquè un dels grans problemes és que ningú sap, l'economia és un art. És un art, no és una ciència avui dia, és un art. La gent diu, em sembla que això va per aquí, jo crec que la inflació pujarà. On és la ciència? No pot haver-hi ciència, perquè amb la moneda anònima no sabem exactament quin és el volum real, primer, de tot el diner que hi ha, i després de tot el volum de mercaderies que hi ha. No se sap. Tot és a més o menys. El rol de la comunitat dels ciutadans en el projecte d'Agustí i Xaló es reforça en molts punts, en molts aspectes, per garantir l'eficàcia del sistema i per garantir-ne l'ètica. Perquè si tenim un diner nominatiu, podem saber molt més quines són les aplicacions i veure que siguin totes correctes. Corrupció? Res. Esclar, es veuria. Identitat i bancs de dades. Clar, com que la unitat monetària té el codi del propietari, es pot saber molt més de cada transacció. Però això avui dia ja ens està passant. Quan comprem amb la Visa, oi que saben el vostre nom? Oi que ho saben tot? Però qui és que ho sap? El banc. I a través del banc ho pot saber el govern. En la proposta de l'Agustí Xaló, sí, a partir de 500.000 pessetes abans, a partir de 3.000 euros ara, el banc està obligat a comunicar qualsevol transacció que feu en el govern. Això suposo que ho sabeu. El Ministeri d'Hisenda. Per tant, ho saben, uns i altres saben el que estem fent. I nosaltres no tenim cap control, nosaltres no sabem què estan fent ells i no tenim cap control d'això. Amb aquest sistema, tot seria nominatiu, però secret, mentre siguin activitats privades. Únicament la justícia tindria dret a intervindre i a mirar què és el que has fet, quan hi hagi sospites que hagis fet coses delictives. És a dir, que tindríem el millor dels dos mons, més coneixement, però també més intimitat. Clar, si no ens posem tots urgentment a implantar un control comunitari, ens trobarem que la moneda nominativa la tindrem al damunt, però serà controlada per la banca i molt probablement controlada de la pitjor manera que ens convé a tots nosaltres, no als ciutadans. Quins són els avantatges d'aquesta moneda telemàtica, nominativa i comunitària? Supressió de la corrupció, és impossible. Supressió del tràfic il·lícit d'armes. Supressió de tràfic de drogues i les màfies. Imagineu, només que amb això d'aquí, quin descens immens de la criminalitat. Per tant, molta més seguretat pels ciutadans. Un robatori és pràcticament impossible, perquè és clar que algú pot prendre això que tinguen a la mà, però no el podrà vendre després. Per tant, ja no me'l roba. Igualment amb els diners, com que no hi haurà bitllet en efectiu, ja tampoc no pots cobrar-ho. Passeu tranquil·lament.
esclar, tampoc pots comprar assassins. Amb això, només que pel fet de no comprar assassins, ja la política esdevé més segura. Tot això demanarà un determinat esforç polític, uns polítics valents, però és que el propi sistema farà quasi impossible que et comprin un assassí per matar-te en aquell polític que està tirant endavant la cosa. És a dir, si la cosa es fa bé, decidida i ràpida, és segura. Terrorisme també molt difícil, perquè sense diners i armes què vols fer? Llibertat en la decisió de la feina que tu vols fer gràcies a un salari social. I això ara en parlarem. Què és un salari social? Què s'us acut que pot ser? Sona alguna que us agrada, no? El salari que et dona l'Estat perquè tinguis per viure. El salari que et dona l'Estat o la societat o la comunitat perquè tu puguis viure, oi? Perquè es parla molt dels drets de l'home, els drets de l'home, però ningú ve aquí i et diu, escolta, tu tens dret a viure, doncs aquí tens els calés per viure. No t'ho fan, això. Tot és boquilla. Això pot ser veritat i sense cap problema econòmic. Perquè diuen, no, això per d'on sortiran les misses, et diuen, d'on sortiran els calés. Ara ho veurem d'on surten. Després també tenim la seguretat de la privacitat de les pròpies dades, com hem vist. Avantatges per l'economia i per la societat. No és només per l'individu, per nosaltres, sinó que, a més, pots planificar exactament la societat, l'economia, gràcies a les taules de Leontief. Algú potser aquí ho coneix, si algú de vosaltres ha estudiat economia, coneixerà què són les taules de Leontief, les taules input-output. La comunitat tindrà control sobre l'economia gràcies al coneixement, la prosperitat serà uniforme gràcies al salari social o renda bàsica, que també hi ha qui utilitza aquesta terminologia, i a l'absència de distorsions corruptes. Distribució dels capitals socials acumulats entre la població sense que siguin capturats pels oligarques, i accés de la justícia a les dades dels delinqüents. Què són les taules d'input-output? Hi ha una taula d'origen, on hi ha tots els materials que es necessiten per produir altres coses. Hi ha una taula d'outputs, que són totes aquelles coses produïdes amb aquests materials. La intersecció de les dues ens dona les taules de Leontief o taules input-output. Aquesta és la taula input-output de Catalunya, i això es fa a tots els països. Però es fa sempre de manera aproximada, per el que dèiem, perquè més o menys es coneixen les dades, però sempre es coneixen únicament de manera aproximada. Aquesta és l'adreça d'internet on podeu anar a mirar la taula d'input-output de Catalunya. I parlem d'una altra paradoxa, per explicar què és la renda bàsica o el salari social, explicar que és una cosa absolutament imprescindible. La nostra societat cada vegada està més robotitzada, més automatitzada. Esteu d'acord amb això? Cada vegada més. Els supermercats van reduint el nombre de gent. Al final, trobes amb una sola caixera, una miqueta de cua, però esperin-se, una sola caixera i tal, i després arribarà el dia en què potser passarem per allà simplement amb uns escàners i no hi haurà ni caixera. Aleshores, a les fàbriques passa el mateix, les màquines van substituint l'home a la producció. Imaginem el límit en què tot ho fan les màquines. Qui comprarà el producte de les fàbriques? Si ningú té diners perquè ningú treballa, la fàbrica tanca. Solució? Doncs s'han de donar diners per la cara als ciutadans perquè puguin comprar el producte de les fàbriques. Això, el nom és salari social, impost negatiu, perquè l'impost positiu per l'Estat és quan tu vas i el pagues, l'impost negatiu és quan és l'Estat que et paguen a tu. I també es coneix, com he dit, per la renda bàsica. No es tracta que l'empresari regali diners, sinó comprendre que la fàbrica automàtica és possible només gràcies, i ara ve l'important, en els recursos acumulats per la societat durant segles. Segles. I això, qualsevol fàbrica està utilitzant aquests recursos sense pagar ni 5. Per exemple, una cosa molt senzilla, una carretera que està amortitzada, però que els camions de la fàbrica l'utilitzen cada dia. Escolta, que és que si no hi fos, la fàbrica se l'hauria de construir, aquesta carretera. Però ja hi és. La fa servir, però no està pagant res per utilitzar-la. Per tant, la societat aquí li pot dir «Ei,
em deus uns diners perquè estàs utilitzant una cosa meva. Estàs utilitzant uns treballadors que els he format jo a través de segles, la cultura que he donat. Estàs fent servir una roda que la van inventar els xinesos i que no l'has inventada tu, etcètera, etcètera. Milers de coses. En realitat, la majoria de les coses que utilitza qualsevol unitat de producció són coses que tenen una titularitat social i que no venen pagades. Això és l'origen dels recursos per a la renda bàsica. La renda bàsica és un retorn a la societat d'aquelles coses que la societat està aportant sense que es diguin. Bueno, aquí diu que la renda bàsica s'alimenta dels impostos sobre les transaccions. Bé. Això saps tu que no és del tot veritat, però suposo que parlaràs. Sí, o sigui... Perquè l'Agustí sempre deia que podia arribar un moment que no es pagués impostos. A més, ell deia, jo no vaig contra els rics, vaig contra els pobres, no vull que hi hagi pobres, però vull que hi hagi rics que generin riquesa. Generar riquesa no és fer especulació. Especular és comprar i vendre sense portar res en el producte amb el qual estàs especulant. A vegades l'especulació va molt contra l'economia real, perquè si jo compro matèries primes perquè després els pagesos la paguin més cara, què hi he posat jo en aquella matèria prima? Res. Però el pagès ho paga molt més car i això sabeu que està passant. Bueno, volia citar això perquè no, molt bé l'apunt. Que no s'hagi de pagar impostos. Exacte, però estem en el món, nosaltres creiem que això és possible, perfectament possible, i que a més que és la sortida. Aleshores, la manera fàcil de fer el trànsit és a través d'aplicar l'impost, i tothom està acostumat a pagar impostos, els impostos s'apliquen sobre les transaccions i de manera automàtica. I ningú se n'ha de preocupar, i probablement inferiors, perquè encara que hi hagi la renda bàsica, el fet de que no hi hagi frau, de que no hi hagi corrupcions, de que no hi hagi... El volum del frau segur que és immens, perquè qui més hauria de pagar és qui menys està pagant, això és claríssim. Qui està pagant els impostos normalment són les capes mitges de la societat, són les que paguen més impostos. Els de baix simplement és perquè no poden, i els de dalt són els que en paguen quasi res perquè s'ho arreglen, s'ho tenen tot muntadet. Aleshores, si fas transaccions, les transaccions són electròniques i documentades i l'impost és automàtic, tothom l'està pagant, el qual vol dir que baixa la pressió impositiva mitjana. Fonts de recursos per a la renda bàsica, per exemple, enorme estalvi en la recaptació d'impostos, estalvi en policia, tot el capital existent esdevé productiu sense bosses de tresorament, els estalvis dels ciutadans són utilitzats productivament per la comunitat, els paradisos fiscals es tornen impracticables, quasi hi ha possibilitat d'evasió d'impostos. Tot això són fonts de diners per dir la renda bàsica sí que és possible, no possible, segura. Per arribar a la moneda aquesta nominativa, tenim tota una infraestructura que ja està a disposició i que la podem utilitzar. Hi ha una xarxa informàtica ubíqua, internet, ja la tenim aquesta. Caldria perfeccionar-la i cal canviar cosetes, ara en parlarem. Terminals punt de venda, perquè, esclar, les transaccions necessites terminals punt de venda, però escolta, està ple el país de terminals punts de venda. Necessitem entitats bancàries, que són les que acumulen, són els temples de Mesopotàmia, ara són els bancs que reben les transaccions i que enregistren aquestes transaccions. Necessitem una justícia independent, la tenim la justícia i és força independent, nominalment independent. Necessitem democràcia, és a dir, que el poble pugui dir la seva. Bé, també tenim democràcia, una certa democràcia, però tenim una democràcia. Tenim notaris. Perdó, els notaris són gent que són força independents i força objectius. Jo diria que la gent es fia més dels notaris en aquest país que no pas dels polítics. És veritat o no? I que dels jutges i tot. I que dels jutges i tot, que sí? Formen part de la nostra societat. Tenim auditors, tenim censors jurats de comptes, solen ser bona gent, solen ser persones que professionalment miren. Això és comunitat. Quan parlem de la comunitat, del control comunitari, jo veig el control comunitari com fet en bona part per notaris, auditors i altra gent de bon viure. Però hi ha una infraestructura creada també.
una nova Constitució, que seria la Constitució Xaló. L'Agustí Xaló ho va preveure tot. Ho va preveure tot. Preneu-vos la molèstia de mirar, perquè és bonic de llegir la seva Constitució i les idees que hi ha. Un govern fort i valent per implantar el sistema. Una justícia independent del govern. Caldria reduir les atribucions del Ministeri de Justícia, que es fica massa en la justícia, i se li hauria de donar una autèntica llibertat. Un banc central. No és dolent el banc central en si, encara que hi ha pel·lícules com aquella de Zeitgeist, que el deixa pèssimament perquè el Banc Central dels Estats Units hi ha molt a parlar. Però en si, un banc central que reguli els bancs no és una mala idea, sempre i quan aquest banc central sigui nostre, és a dir, estigui controlat per la comunitat. Doble o triple infraestructura telemàtica perquè no pugui ni caure ni pugui ser manipulada. Si és doble, ja és molt difícil de manipular-la. I qui controla la xarxa? Qui ho controla tot? La justícia i potser col·legis de notaris, col·legis d'auditors, podrien participar en aquest control. Una innovació tècnica podria ser utilitzar com a la moneda, utilitzar no un simple punt comptable, sinó que avui dia la tecnologia permet utilitzar inclús una cosa quantificable, com podria ser un paquet MPEG en el qual hi hagués la transacció enregistrada allà. Això seria la reproducció més fidel de les Boole, d'aquestes bombolles d'argila, que on ho conté tot. Les possibilitats de la informàtica són tal que una unitat monetària pot contindre la història completa de les transaccions per les quals ha passat. I això permetria una cosa que a l'Agustí no li semblava que fos necessària, però que es podria reutilitzar el diner, es podria reutilitzar perquè té la capacitat de mantenir la traçabilitat de tot el procés. Això ja ho veuríem, són d'aquestes coses que hem de parlar. El que és bonic de la idea d'ell és que això representa la superació de tots els problemes. El cristianisme, la Revolució Francesa i el comunisme han marcat avenços cap a la millora del benestar de la població, però no ens n'hem sortit del tot. El capitalisme liberal també ha portat un important progrés material i de benestar, sobretot per la població més llesta. El que és més espavilat se'n surt molt bé en aquesta societat, se'n pot arribar a sortir, però no la totalitat de la població, i aquest és el drama. Aleshores, massa persones han de treballar més del compte per malviure. I això ho hem d'arreglar. Els que ens manen no són necessàriament dolents, el problema està en unes estructures viciades per la moneda anònima i en uns mecanismes d'enriquiment exagerat i injust, que això és el que hem d'arreglar. El capitalisme comunitari de l'Agustí Xaló representa la superació final de la dialèctica capitalisme-comunisme que s'ha viscut durant el darrer segle, sobretot. I veritablement ho resol tot. En resum, el que vol aquesta proposta, el que ens està posant al damunt de la taula a tots nosaltres perquè ens decidim a aplicar-la, és estendre la traçabilitat documental a totes les transaccions dineràries, no només les del registre de la propietat. Algú aquí ha comprat una casa alguna vegada? Pot aixecar el braç si hagi comprat alguna casa? 1, 2, 3, 4. Bé, sembla que algun més, però heu de pensar, ja n'hi ha prou. Tots ho sabem. Al registre de la propietat, tu no pots comprar i vendre una casa sense que s'apunti en el registre de la propietat qui l'està venent, qui l'està comprant, el seu valor, i inclús el notari es preocupa ara actualment d'on surten els diners. Es preocupa i et diu, no, els notaris t'estan dient... Claro que sí. Dime. Pero la trazabilidad es algo tan importante, que las entidades bancarias están peleando el destrazar los caminos ya no solamente del dinero en efectivo, sino también de los créditos. Por ejemplo, si os recordáis, el gran problema que hubo con las academias de inglés hace unos años era justamente destrazar los créditos. Es decir, lo que defendían las entidades financieras era, no, nosotros damos créditos, pero no queremos saber para qué son. Si las academias se van a pique, es problema vuestro, porque los créditos están destrazados. Con lo cual, la idea es excepcional, pero creo que habría que aumentarla. Es decir, porque el problema ya no es solamente con el dinero en efectivo, es decir, también es con esos movimientos, con esos productos financieros, ¿verdad? Es decir, con casi cualquier... Claro, què és dinero? És que tu et pots preguntar-te què és el diner.
I el diner ho és tot. Els crèdits aquests són diner. La moneda aquesta que portem a la butxaca és diner i és el que ha de desaparèixer. Tot l'altre és diner. Totes les altres formes de diner són acceptables des del moment en què siguin traçables. I aleshores començarem a parlar de moltes coses. Parlarem de l'interès i parlarem de moltes cosetes. Però el primer és que la cosa quedi enregistrada. Ara, això s'ha de fer sota control públic, igual que es fa amb el registre de la propietat, que té un control comunitari. És veritat o no? El registre de la propietat, tothom pot anar allà i mirar-ho. És una cosa que és totalment pública. Amb la finalitat de pacificar la societat. Hem vist que augmentava la seguretat, hem vist que hi ha menys risc de guerra i de terrorisme. Garantir el valor ètic de les despeses. No cal que us ho expliqui, oi? I ecològic. Ecològic, tot el que tu vulguis. Les despeses oficials haurien d'estar a la vista de qualsevol individu que li vulguis veure. Ajuntaments, Generalitat, etc. El sistema és secret pels individus, a menys que hagin de respondre davant de la justícia, però és públic per la comunitat i per tots els ens que siguin públics. Tot el que facin és absolutament públic i absolutament traçable. Regular científicament l'economia, com hem vist, les taules de Leontief, el volum de diner ara ja no és una fantasia, sinó que com que saps exactament, matemàticament, les transaccions que són necessàries, el volum de diner queda adequat sense canviar res i, per tant, ja no hi ha inflació. I proporcionar una renda bàsica a tothom. Aquests són els objectius del capitalisme comunitari. Si voleu saber-ho tot sobre aquest tema, no teniu més que entrar a bardina.org, amb 3 Ws al davant o sense, us funcionarà igual. Hi ha tota la bibliografia de l'Agustí Xaló i, a més, hi ha la pel·lícula La moneda telemàtica, de la qual en veurem ara un extracte, si en teniu ganes. A inebel.org, el tema d'educació en valors humans, el podeu trobar també en aquesta altra web. Aleshores, ara, si voleu... A favor d'Ecoval i d'Innoval, una llança perquè diem que hi ha democràcia. En les estructures actuals hi ha democràcia. No hi ha democràcia si no hi ha informació. I si no hi ha informació i diàleg, la democràcia és una paraula. Sí, sí. I això s'està portant... I quan el poble es desinforma, perd la il·lusió per participar en debats públics, perquè pensa de què ha de servir. Si a mi no m'escolta, no serà per fer-me un rentat de cervell, per tant no val la pena ni anar en debats públics. Tot això també és a favor d'Innoval i d'Ecoval. Moltes gràcies, sí. Això, perquè ho sapigueu, cursos d'aquest tipus es fan a empreses i realment ho valoren i les empreses canvia l'ambient a dins de l'empresa. És a dir, mentre no hem tocat les estructures, perquè encara no ho hem pogut fer, anem canviant les empreses per dins, anem canviant la gent, la manera com treballen, no? I això s'aconsegueix. Inclús hi ha algun exemple, ara hi ha un banc suís que ho està demanant, o sigui que ja veurem, serà bonic. Sí, aviam, perdó, hi ha una persona allà al darrere que demana, i tu vols dir una cosa també, oi? Sí. Es a nivel mundial, pero se puede hacer por círculos concéntricos a nivel de un país, está resuelto. O sea, la interacción entre un modelo anónimo externo y el modelo nominativo interno en un país está resuelta por Agustí Xaló. Pero al ser la moneda telemática hay muchas sociedades y partes del mundo que no tienen acceso a la informática. ¿Esto cómo se resuelve? Bé, el mateix problema que hi ha aquí en aquest país, que fins ara, des de l'any 1926, que va començar, diríem, l'Agustí Xaló a treballar aquesta idea, fins avui, la principal evolució ha sigut informàtica. És a dir, ara és possible. Abans no era possible. Hi ha països en què potser encara no sigui possible. Tardaria més. El que passa que com els països del nord tots estarien, si fessin això, el mal que es fa al sud no es podria fer, no hi hauria la possibilitat. És que això necessita un àmbit d'una moneda. Això per fer-ho no ho pot fer, per exemple, Espanya o França. Ho ha de fer l'àmbit de l'euro, l'àmbit del dòlar, l'àmbit de cada moneda específica. Pero si estos países son dependientes del euro y del dólar, ¿cómo podrían, si desaparece la moneda física, cómo podrían... No. Ells no, fins que no hi hagués la capacitat tècnica per aplicar-ho allà no podrien.
el que com a mínim s'estalviarien tot el mal que ara els hi ve del nord si s'apliqués als països on tècnicament és possible aplicar. O sea, que se cortan las relaciones económicas durante un tiempo. No Sí. se corten. El que passa que han de ser Ara transparents amb demano, força. ara demano. Los compras Ahora Juan tengo en para esta otro. transparencia, si Yo no quería quedan en el sugerir sistema. de que la película És igual com ara, quan tu canvies dòlars en euros i es fa amb números, llavors es faria igual, diríem perquè pensa que els països del sud, els del nord, és més el que els hi fotem que el que els hi donem. O sigui que el problema s'equilibraria, aquest no és un problema real. El problema que hi ha d'aplicació immediata és mentre no estiguin prou desenvolupats, però que això són 4 dies. Sí. Pues Yo voy a hacer incluso hay un- bolsas que no tienen acceso a internet porque internet es muy caro el acceso, eso no son 4 días. Sí. Bueno, Aviam, aquí l'amic Llorenç. No tenemos tiempo porque dentro de un cuarto de hora la gente, en vez de pasar el vídeo que tenemos de la moneda telemática, lo podéis ver, podemos dedicar ese cuarto de hora al debate y el vídeo ese, si queréis, lo podéis ver en YouTube, en Google Video y en nuestra web, en Bardina.org. Allá podéis ver el vídeo que nos hizo Luis María Chirinac, que nos desapareció este 5 de agosto del año pasado. Y una cosa más y ya acabó. A la salida estamos preparando una película, un documental sobre la moneda telemática que comenzaremos a 1 de febrero a hacerla. Entonces queremos hacer entrevistas. Aquí tengo mi hijo que es director de cine, pero no es él el director de la película, será otro compañero de estudios de él. Y entonces, si a quien le guste, vamos a hacer unas preguntas a la salida del edificio a la plazolita esta. Si a alguno de vosotros le interesa, como por ejemplo, bueno, ¿cuál es tu opinión sobre la aplicación de la moneda telemática en el mundo de hoy? 3 o 4. ¿Qué opinas sobre el capitalismo comunitario? ¿Qué beneficios dan? 4 preguntitas. Si a alguno de vosotros le apetece, a la salida del edificio estará él allá con la cámara y a pasar las preguntas. ¿Vale? Gracias. Bé, no sé, jo volia demanar-vos, hem arribat al final, jo ara tenia pensat passar la pel·lícula, però són 20 minuts. La pel·lícula són 20 minuts i queda un quart d'hora. Sí, deies? Sí, boníssim. Llavors que direu que... Parlem, no? Una miqueta més de debat, que sí, trobo molt interessant, que de fet és el que jo també anava a preguntar, el que ella estava preguntant fa un momentet. Se suposa que llavors tots ens hem de pujar al carro de la telemàtica, tots ens hem de pujar al carro de l'internet, i això està molt bé, sempre quan tinguem la visió que veig que estem tenint en aquesta saleta, que nosaltres som aquest món. Però és que crec que és una petita part, una molt petita part del món, i tota la resta no només no té accés a internet o ordinadors, sinó que no entenc el per què hem de pressuposar que ells s'han de pujar amb aquest carro. És a dir, tal com veig que s'està comentant per aquí, trobo que es diu, no, és que no us preocupeu, que diguem a l'Àfrica, diguem aquí al barri del Raval, estem obligant o estem pressuposant que ells han de pujar-se amb aquesta tecnologia com a únic sistema per poder viure i per poder continuar endavant. Estem dient doncs que el meu sistema és el millor del món, o l'únic, d'aquí a uns anys. Trobo que això és una visió com massa... La puna està molt bé. Amb tot el respecte del món, però massa soberbia per començar i per pensar que tothom ha d'anar a parar al mateix lloc. Bé, és soberbia si realment la volguéssim imposar. Si no, no. És a dir... Perdoni, al moment en què estem condicionant aquestes transaccions en un món globalitzat, estem limitant que aquella gent només es podrà comunicar i transaccionar amb nosaltres amb aquest sistema. No és així, no, potser no s'ha acabat d'entendre. M'explico. Esquematitzem el món amb el nord i el sud. Esquematitzem-ho, per entendre'ns ara, a nivell d'això. És a dir, tu estàs parlant d'unes societats basades, primitives, basades en el troc, que dius, o sigui, basades en altres sistemes. Per exemple, la gent que viu en l'Amazones, que dius, aquesta gent per què els hem de canviar la vida? Perquè, doncs no tenim per què, O sigui, que segueixin amb el sistema que vulguin. Ara, els països del sud, no ens enganyem, ja els hi hem canviat la vida a la gent del nord, ja els hem ficat en el sistema. Tots tenen bancs, tots estan endeutats, tots estan igual que estem nosaltres. Pitjor,
estan pitjor perquè estan al sud i a més estan més explotats. O sigui que si solucionem els problemes del nord, que és el primer que hem de començar, resoldre el nostre problema. Si resolem el nostre problema, haurem començat a resoldre el d'ells, perquè nosaltres som el seu problema. El seu problema principal som nosaltres. Som nosaltres qui els hi fiquem les guerres a casa. Som nosaltres qui els hi portem l'explotació dels seus recursos naturals, inclús la sobreexplotació dels seus recursos naturals. Si ens arreglem nosaltres, jo crec que no és soberbia, és al revés, és humilitat, és a dir, primer ens hem d'arreglar nosaltres. Hem de començar aquí, jo no vull polemitzar, perdona, no entén-me. No, al revés, jo el que estava pensant és treure una miqueta més, o sigui, sortir una miqueta de la idea de no sé, surt una societat i una altra amb extrems totalment oposats, mentre que dintre d'aquest mig hi ha societats molt diferents que potser per uns determinats productes sugestionen un mercat totalment més local i més autogestionat, i altres productes necessiten una multinacional. Uns senyors que viuen en una cooperativa Que cadascú faci el que vulgui. que per determinats productes poden fer-ho amb aquesta cooperativa agrària, però a més volen tenir un mòbil. Llavors, el mòbil, com l'han de comprar a una empresa Nokia d'Europa quan no tenen ordinador per comprar aquell mòbil? Llavors estem dient, o et puges al carro del Nokia i va Perdó. No, perdó. Aquí no hi ha un malentès, hi ha un altre malentès. A dins d'un país, i per país entenem en aquest cas una comunitat amb un govern que controla aquell país, que controla aquella economia, dins d'aquesta unitat muntes un sistema així. Qui sigui que es munti en el carro, per exemple, tota Europa és un país que té una moneda avui dia, que té un únic banc central, etc. A tota Europa muntem això. Els altres, cadascú que s'ho faci com vulgui, perquè no hi ha cap problema d'intercanviar i de comunicar amb els altres amb moneda anònima inclús. No hi ha cap problema. Però el tràfic d'armes no l'ha esperat. Així el tràfic d'armes no l'ha esperat. Aviam. Sí, perquè a dintre d'Europa, per exemple, ja és impossible. Des d'Europa ja no pots vendre armes, perquè quedaran traçades. Des d'Europa no les pots vendre. Ara, que entre Xina i la Índia s'ho arreglin com vulguin, doncs mira, nosaltres què hi farem? Què hi farem? Enric vol fer una pregunta. A part de la difícil, és una qüestió complexa, que ja han sorgit coses. Jo volia fer, tres votacions de crítica constructiva, diguéssim. Perdó, una sola discussió en curs. Una és la qüestió de començar pel no. És a dir, per mi, capitalisme vol dir una cosa molt dolenta per la societat i voler denominar una alternativa amb la paraula capitalisme i un altre adjectiu em sembla que no és començar adequadament per saber comunicar. I a més això no és, jo no ho veig que sigui capitalisme. S'hauria de buscar quina dominació. Potser la dominació que s'ha buscat a la moneda és bastant adequada perquè és descriptiva i en aquests adjectius, en canvi, aquí us heu quedat una miqueta curs, o igual és que quan es va introduir encara no tenia el significat que pugui tenir ara. En tot cas, per mi s'hauria de, no sé si en paraules velles o en paraules noves, però en tot cas buscar una altra dominació per poder comunicar aquesta idea. En segona qüestió, la qüestió de l'ecologia. O sigui, defensàvem la renda bàsica, la renda aquesta que dèiem, el servei social, a partir que la gent no havia de treballar perquè tot estava tecnificat. Però aquesta construcció tècnica, que s'ha comentat la part del coneixement, està molt bé, la part del coneixement, que sigui col·lectiva, que sigui històrica, està molt bé, però per més que el coneixement ja hi sigui, que sigui col·lectiu, fer les màquines costa energia. I després mantenir-les en una realitat segueix costant energia una altra vegada. Hi ha altres teòrics que estan fent visions globals i estan comentant tot el contrari, que amb la crisi ecològica en la que estem s'ha de recuperar la força de treball, és a dir, que s'haurà de treballar i potser de manera més equitativa que ara, però s'haurà de seguir treballant humanament bastant perquè tenim un problema de límits de la natura i també de molta població. Per tant, aquí tenim una qüestió que hem de poder introduir i que no és un tema més l'ecologia, és que és la pròpia economia que estic integrant l'ecologia. Per tant, hauríem de saber integrar aquesta proposta en la qüestió de l'ecologia. I la tercera qüestió és que si realment volem parlar de comunitari, tenim que, perquè aquí no ha sortit, jo no sé com està treballat, però
penso que la política en lloc d'organitzar-se de dalt a baix, s'ha d'organitzar de baix a dalt. I per tant, comunitari significa que els àmbits de sobirania, les decisions són municipals, són locals, i a partir d'aquí anem creant federacions i anem coordinant-nos per aquelles qüestions més generals. Per tant, si volem utilitzar el terme comunitari i defensar com una proposta comunitària, tindria que entrar la qüestió de si el poder és de dalt a baix o de baix a dalt, jo penso que hauria de ser de baix a dalt. Si et llegeixes a la Constitució de l'Agustí Saló, trobaràs moltes, perquè aquí hem fet un resum de mitja hora, no?, de tot el sistema. Però, ell diu, ha de ser democràtic, comunitari, però a dalt ha d'haver-hi un control fort. Perquè si no hi ha a dalt una persona que estigui representant a la societat amb una idea forta, és molt difícil que el sistema aquest d'aquí es pugui implementar i pugui anar bé. I a més hi t'explica inclús la composició del govern i t'ho expliquen tot de detall. Ell des de l'any 26 va tenir molt de temps per pensar, era una persona superintel·ligent i ha pensat realment en quasi tots els detalls. És meravellós. Ara, el que tu dius, per exemple, de les màquines, voldria que entenguessis que jo estava posant un exemple límit perquè s'entengués la necessitat de la renda bàsica. No vol dir que hàgim d'anar parant aquí, sinó que el límit d'aquest procés que estem anant ara d'automatització s'acaba amb que ningú treballa o que molta menys gent treballa i que, per tant, d'alguna manera els has de donar diners perquè si no, no compraran. Aquesta és la idea. No és per defensar un mecanisme ultrança, ni un consumisme, ni una explotació de recursos ultrança, ni molt menys. És tot el contrari. Aplicació ètica, que per tant inclou l'ecologia dels recursos. Bueno, gràcies per tot, macos?